El més famós dels comtes reis va ser Jaume I, fill de Pere el Catòlic, que havia mort a la batalla de Moret quan en Jaume era un nen de 3 anys, tot defensant les terres que Catalunya tenia a l'altra banda dels Pirineus. Jaume I va passar l'infantesa en mans dels que havien estat enemics del seu pare. Però això el va enfortir i en va fer un gran guerrer. Soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, 1000 veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. De petit, que sap defensar-se sol, és el més valent i és amorós. Àliga reial que es llença i emprèn el vol, és alt i sapat i té el cabell ros. El 5 de setembre de l'any 1229, a Salou, els vaixells del rei en Jaume es feien a la mar i els moros de Mallorca foren vençuts i l'illa fou conquerida i poblada per gent de l'Empordà. Soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, 1000 veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. El va portar al món Maria de Montpeller, al combat son pare cau vençut. Pobre rei infant, n'és orfe i n'és presoner, però de gran ha pres l'espasa i l'escut. El 8 de setembre de l'any 1238, els soldats del rei en Jaume van entrar a la ciutat de València i van hissar la bandera catalana i el rei va besar la terra i la va poblar amb gent de Lleida i de l'Urgell. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, 1000 veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc lluent, cavalca en Jaume vell i somrient. Quin soroll d'espases, quin brillar d'argent. El rei, 1000 veus criden al vent, amb la cara encesa sota el casc